Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes, benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona en aquest matí de dimecres, 27 d'octubre. Després de repassar amb els companys informatius l'actualitat del matí, és temps per l'entrevista. Avui, per abordar diferents qüestions d'actualitat i d'interès a la ciutat, sempre els temes d'urbanisme i de mobilitat interessen a la ciutadania. Així que avui hem convidat el conseller de Territori i Mobilitat de l'Ajuntament de Tarragona, Xavi Puig. Senyor Puig, molt bon dia. Bon dia. Començo pel més immediat o per l'actualitat, perquè des de fa setmanes estem pendents de les obres del carril bici educatiu, el que va des del campus a Salades fins a la plaça Imperial Tàrrego. A més, tenim una mena de termini com a ciutat de l'1 de desembre per rebre fons europeus, per pagar en part, per finançar en bona part aquest carril bici educatiu. El tindrem a punt? El tindrem enllestit l'1 de desembre? Sí, sí, rotundament sí, el tindrem acabat. Les obres van amb el termini que toca, van on time. És una obra molt important i molt transformadora, precisament, en la línia del que precisament Europa vol finançar, transformacions de la mobilitat i de l'economia, i és una obra que connecta barris, connecta Sant Pere i Sant Pau amb el centre de Tarragona i el centre amb la part baixa i amb els barris de Ponent. Uh-huh. Per tant, té una capacitat de transformació molt gran, com hem pogut comprovar, i és un carril que, a diferència de cap altre dels que s'havien fet abans a Tarragona, entra dins de les entranyes del casc urbà de Tarragona per venir a enviar un missatge de que en mobilitat sostenible s'hi pot anar dilluns, dimarts, dimecres, no només el diumenge per anar a passejar a la vora del mar. Doncs, a partir d'aquest missatge, quines són les altres previsions de carrils bici? Perquè recordem que tenim un tram curtet del carrer Pere Martell fins a Ramon y Cajal, des de la plaça Imperial Tàrrego, però després aquest mateix carril educatiu tenia la voluntat de seguir per l'Avinguda Roma fins al pont del Francolí. Tot això, aquest tram de l'Avinguda Roma o la continuació del carril bici de Pere Martell, serà per l'any que ve? No. L'Avinguda Roma l'abordem ara, també. L'Avinguda Roma l'abordem ara amb una estratègia diferent que fins a la plaça Imperial Tàrraco, és a dir, des de Ses Salades o des de Països Catalans fins a la plaça Imperial Tàrraco, el carril és un carril segregat que passa en la majoria del traçat per la calçada. En algun tram on passava per vorera la plaça Imperial Tàrraco, el que hem fet és en retirar-lo al màxim de les façanes dels edificis perquè estigui enganxat a la calçada i no robi espai dels vianants ni seguretat dels vianants, que és la nostra prioritat. I de la mateixa manera, aquest carril tindrà un fil de continuïtat a través de la via de l'Imperi, perdó, de la via de l'Imperi, de l'Avinguda Roma, perquè circularà pels laterals, els vehicles grossos, els autobusos, etc., es passaran pels carrils centrals, especificarà el trànsit dels laterals, que seguirà sent possible, però especificarà, s'assenyalitzarà molt la prioritat de les bicicletes i dels patinets pels laterals de l'Avinguda Roma, i tenim acordat amb l'Estat un parell d'inversions que van precisament lligades al carril bicicleta a canvi de la titularitat de les carreteres de Tarragona. El projecte el tenen pràcticament acabat, perquè jo el vaig veure que ja el tenien molt avançat i per tant el porten molt avançat, l'ampliació del pont del Francolí que suposarà generar uns 3 metres i escaig d'ampliació utilitzable precisament per segregar l'espai dels vianants i l'espai de les bicis dels patins, i que el pont sigui segur per tots, que ara és un element de molta vulnerabilitat. No només aquesta ampliació del pont de Francolí, sinó la connexió de carril bicicleta fins al carril existent a Ponent. Uh-huh. De manera que amb aquesta intervenció el carril educatiu connectarà Sant Pere i Sant Pau, el centre i els barris de Ponent fins a Bona Vista. Però quan diu que estan a punt ja d'actuar a l'Avinguda Roma, això vol dir que és de manera immediata, que abans que s'acabi l'any ja començaran a haver-hi obres? Abans de l'1 de desembre, és a dir, abans de l'1 de desembre, part d'aquest projecte de carril bici, un dels canvis que vaig introduir quan vaig arribar i me'l vaig trobar fet, vaig introduir una sèrie de canvis, un era que generaven un altre carril a Sant Antoni Maria Claret. I clar, pujar per Montoliu i Avinguda Catalunya i Sant Antoni Maria Claret, tot per anar a petar els quatre garrofers, em semblava innecessari i redundant. Per tant, vam eliminar aquest de Sant Antoni Maria Claret, tampoc per estressar tant la zona de Marquès de Montoliu, i vam dir, allarguem-ho fins al pont, que és el gran objectiu. I aquest gran objectiu el vam negociar amb l'Estat. I la negociació va anar bé, i vam arribar a un acord, i ens vam donar la mà. I aquest acord consisteix en l'ampliació del pont del Francolí, que és la peça del mig, uh-huh, de l'equació entre Ponent i centre de Tarragona. Però recordem que això ho ha de fer l'Estat, no? Són obres que farà l'Estat. L'ampliació del pont, sí, perquè és una obra de molta, uh-huh, magnitud i ve associada amb aquesta titularitat de carreteres. Però el carril bici segueix, el mapa de carrils bici és més llarg. I aleshores, el de Pere Martell, perquè ara tenim un trosset petit que, clar, pràcticament no utilitza ningú perquè no té gaire sentit, però més enllà de Ramon y Cajal, cap al mar, cap al Serrallo?
Pere Martell el que fa és, com que havíem de pavimentar un carrer que estava fet un autèntic desastre, vam dir, home, ara el pavimentem perquè la gent de Pere Martell i els usuaris de Pere Martell ho necessiten, també la mobilitat sostenible ho necessita, no només ho fem pels cotxes, o sigui, al final una bici un patinet pateix molt els sotracs que genera la calçada. Pere Martell van dir, per fer un nou paviment no tornem a pintar tres carrils de circulació, per favor, anem a reduir-ne un, que no calen tants, i aquest generem-lo en mobilitat sostenible. Per tant, a Pere Martell ja tenim un tramet amb el carril entre la plaça Imperial Tàrraco i Ramon y Cajal. Ara farem la segona pavimentació als propers mesos de Pere Martell fins al Serrallo. I aquesta segona pavimentació ja ens generarà un fil de carril bicicleta que enganxarà el del Serrallo. De manera que, fixem-nos la cohesió que estem generant. Sant Pere i Sant Pau, centre de Tarragona, hi ha l'alternativa cap a Ponent, ara hi haurà l'alternativa cap a la part baixa, a través de Pere Martell, que passa a cobrar una importància estratègica molt gran a nivell de mobilitat sostenible. Ens connectarà el Serrallo amb mobilitat sostenible i tot el barri del Port, la zona de la part baixa, perfecte, perquè és molta gent, i a partir d'aquí enganxem el fil que ja existeix, el moll, i que recorre el litoral. Mm-hmm. Moll de Costa i moll passeig de Costa. Marítim del Miracle, de la platja del Miracle. Passeig Marítim Rafael Casanova. Exacte, però aquí tenim, si s'hi fixa, un altre problema. Un altre tram en què no n'hi ha... Dues discontinuïtats. Sí. Entre Miracle i Rafael de Casanova tenim 900 metres carents de carril bicicleta. I que fan pujada. I que fa baixada. Que fa pujada o baixada. És qüestió de mentalitat. Sí. Fa baixada, clarament. Sí. I llavors, entre Arrabassada i la rotonda de la Sabinosa, hi ha un altre carril que és carent, que no hi és, però que hi ha de ser. Per què dic fins a la rotonda de la Arrabassada? Perquè la rotonda de la Arrabassada comença el carril bicicleta, pactat també amb l'Estat a canvi de la titularitat de les carreteres al municipi, que ha de connectar fins a Altafulla, carril de Llevant. No estic parlant d'una cosa pels propers 15 anys, estic parlant per una cosa que hi ha intenció de que sigui el més ràpida possible. Per tant, com que jo percebo aquesta intenció per part de l'Estat, i òbviament el municipi té unes ganes boges de tenir aquestes intervencions que ens permetran anar a la platja en bicicleta o venir a treballar des de Llevant en bicicleta o a l'escola en bicicleta, i que els usuaris del càmping es puguin moure cap al centre de ciutat en bicicleta, doncs òbviament tenim el màxim interès en que sigui quan abans millor. Doncs aquí falta completar aquest altre tram de la platja Arrabassada, on també hi ha d'anar un carril bicicleta que connecti fins a aquest nou carril de Llevant. Per aquests trams petits discontinus que hi ha a la zona dels Fortins, perquè ens entenguem, entre el Miracle i el passeig Sant Rafael Casanova i el de la platja de l'Arrabassada, això és qüestió de l'Ajuntament? Són obres de l'Ajuntament. I són obres per aquest mandat? Totalment, sí. Són obres per aquest mandat. Els projectes s'estan treballant, per tant, s'està treballant a la redacció d'aquests projectes i els participem, aquests dos nexes d'unió entre els carrils que ja tenim existents, els participem amb el fons Next Generation de Turisme, com en el seu moment va explicar l'alcalde, però són projectes que, si no hi ha un Next Generation, els fem nosaltres. Vull dir, esperem que es financin amb Next Generation, però si no els farem nosaltres perquè tenen un valor molt gran. Mm-hmm. Perquè aquí què estem fent ara? Estem connectant Sant Pere i Sant Pau i barris de Ponent amb el centre, amb la part baixa, amb tota la costa fins a Altafulla. Això és molt transformador perquè toques l'aspecte lúdic i toques l'aspecte turístic i toques l'aspecte de la mobilitat obligada diària. I, per tant, és màxima expressió de la transformació de la mobilitat i, per tant, de l'economia. M'agradaria fer una petita reflexió sobre això, que moltes vegades no se'n parla, però l'impacte d'un carril bicicleta és molt gran. Ara, precisament, vinc d'estar uns dies a Copenhague i aquesta és Copenhague és una ciutat pels cotxes. A principi dels 60 era una ciutat pels cotxes. I les reflexions que estem fent nosaltres ara, doncs ells les van fer fa 50 anys. I ja està. Però el que estem fent és generar molta més mobilitat de persones dins d'una ciutat, perquè hi caben, perquè els cotxes no hi caben, però les persones amb bicicletes sí que hi caben, les que hi poden anar. I ara que tenim les bicicletes elèctriques, amb raó de més en una ciutat com Tarragona. De manera que tindrem moltes més mobilitats dins d'una ciutat. Això és riquesa. Hem començat parlant de temes de mobilitat i a més hem començat d'allò més petit, del carril bici educatiu que està en la recta final, fins a parlar una mica de la xarxa de carrils bici que pot tenir la ciutat en un parell d'anys. Parlem ara més de qüestions d'urbanisme, de territori, perquè ara farà un any, ara el mes de novembre farà un any que el Suprem va tombar el Pla d'Ordenació Urbana Municipal, el POM de Tarragona. Un any després, senyor Puig, com a govern, han començat ja a parlar amb els partits polítics, amb la resta de partits, amb entitats, de com ha de ser el nou POM? A veure, la setmana que ve
comença, fem la primera comissió oficial monogràfica per abordar la qüestió del POM. Hem parlat de les normes, hem parlat fora de l'àmbit de la comissió, però no hem parlat oficialment de lo que és el POM. Per tant, oficialment la primera comissió monogràfica serà la setmana vinent. Això no vol dir que la feina comenci ara, perquè l'equip tècnic de l'Ajuntament té molta feina prèvia que porta tots aquests mesos fent. La va fer fent les normes urbanístiques amb un temps rècord per la part municipal. Li vam dir que al maig les tindríem i al maig les teníem i ja estaven enviades. I hem estat fent tota una sèrie de treballs previs per encarar aquesta discussió política del planejament de la ciutat. Ara hi haurà aquesta discussió política sobre el planejament de la ciutat. Exposarem la ciutat que volem. Hem de ser lliures d'exposar la ciutat que volem alhora que entendre en quin context està passant tot. És a dir, està passant en un context on, a diferència potser del 2007, quan es va acabar de redactar el que és la lletra de l'antic POM, estem en un context d'emergència climàtica, evident i indiscutible, i per tant ningú pot mirar cap a una altra banda, ens passa això, i hem tingut un context molt traumàtic a base d'una pandèmia. Tampoc podem girar la cara, hi ha hagut una pandèmia. Tenim el repte de la seguretat, tenim el gran repte, que és el repte etern d'aquesta ciutat, que és la cohesió. La cohesió és el gran repte i, per tant, aquest ha de ser un valor que impregni el POM de dalt a baix. És a dir, generem urbanisme per generar punts de trobada, per generar convivència. El nostre ha de ser un urbanisme de convivència, de punts de trobada, de consensos. I, per tant, aquest és el plantejament que li volem donar. I, de la mateixa manera que el problema etern de Tarragona és la cohesió i, per tant, és el que hem d'afrontar d'una vegada per totes, tenim el gran repte de la sostenibilitat. Per això parlem de sostenibilitat i cohesió cada cop que en tenim ocasió. La sostenibilitat és el que ens donarà pervivència de futur. Si no, no. Tenim riu, tenim mar, tenim un canvi climàtic, tenim el repte de l'energia, tenim tota la mobilitat. La sostenibilitat, per tant, ha d'impregnar també tot el POM, a més d'altres elements com l'accessibilitat. Vull dir, si fem un POM és per fer la ciutat molt més amable i accessible, amb voreres més amples, que no excloguin a cap col·lectiu. Per tant, ens plantegem amb moltes ganes aquest debat amb la resta de partits. Tenim un far que ens pot ajudar, que són els objectius de desenvolupament sostenible, els quals d'alguna manera ens lliguen a tots. I a partir d'aquí hem de tenir aquest debat que ha de ser lliure i sincer, franc, i alhora de ser un debat pragmàtic. És a dir, un debat que vagi de cara a barraca, no de que ens estiguem aquí 10 anys discutint sobre el sexe dels àngels. I aquí hi ha el debat polític, però després hi haurà la intervenció de les persones amb expertesa i després hi haurà una cosa a la qual no volem renunciar, que ens sembla importantíssima, que és la participació. Uh-huh. Volem un POM participat. No ens serveix la participació que es va fer l'any 2007. Ves, si han passat dos o tres grans crisis, la pandèmia, el canvi climàtic, són masses coses les que ens han passat. Per tant, aquesta participació ha d'incloure, a més dels actors econòmics habituals, doncs altres actors, com per exemple la canalla, el Consell d'Infants. Fa poc vam tenir la visita del senyor Tonucci, del professor Tonucci, que és un mestre en la matèria de la participació dels infants en el disseny d'una ciutat. Doncs això és exactament el que volem fer. Per tant, ja ho va dir l'alcalde, farem que la canalla participi amb el Consell d'Infants i amb altres òrgans, també la gent gran, que hi participin tots els districtes, entitats veïnals, entitats ecologistes, el sector econòmic, la promoció, la construcció, sindicats, aquí tothom hi ha de dir la seva. I tenint en compte que queda un any i mig de mandat, vostè com a regidor de Territori i Mobilitat, a quin punt voldria arribar d'aquest debat polític, social i ciutadà sobre el POM a la propera convocatòria electoral? Bé, aquí la qüestió és que nosaltres, és evident que aquest POM s'inicia aquest mandat i s'ha d'acabar el següent mandat. Sí. Si no s'acaba el següent mandat, ja estem fallant, no hem de fallar. L'anterior POM va ser un POM que va durar 15 anys de tramitació, que va generar una quantitat de sòls urbanitzables infumable per excessiva, probablement el POM més expansiu de Catalunya, proporcionalment parlant, i que va acabar anul·lat per una sentència perquè tenia errors. No ho podem, és exactament el que no hem de reproduir. I tenim la sort d'haver tingut aquesta experiència per mirar de no replicar aquests errors. L'experiència juga a favor en aquest sentit. Per tant, anem a fer un POM en 4 anys. Un POM que sigui raonable, que sigui proporcionat i a escala humana i que generi enfortiment de la ciutat i no debilitament de la ciutat. Enfortiment del centre de la ciutat.
enfortiment de la cohesió dels barris amb la ciutat, enfortiment de l'anella verda. És a dir, ha de ser un POM que faci un centre més fort, uns barris més cohesionats i molta més anella verda. Aquest és el POM que nosaltres li volem en aquesta ciutat. Però, òbviament, això és una cosa que hem de parlar amb els altres grups, malgrat que el debat pot ser molt ampli, però el rumb que com a govern volem és aquest. Queda clar. També aviat farà un any, ara el proper mes de novembre, i coincidint just després de l'anul·lació del POM, vostès, el govern municipal, vostè com a tinent d'alcalde d'Urbanisme, anunciava, reclamava en el tema de la Savinosa, de la finca de la Savinosa, un d'aquells temes eterns de la ciutat, una retirada immediata de les tanques. Recordem que la Savinosa és un terreny que pertany a la Diputació de Tarragona. Però un any després, a la Savinosa no s'ha actuat de cap manera. Què n'ha de dir el govern municipal? Doncs sincerament, ara mateix s'està treballant amb col·laboració, estem nosaltres a l'espera de que ens facin una proposta, per tant, hem de rebre una proposta, i en aquest sentit el clima ara mateix és de complicitat i de col·laboració. Per tant, això però vostès continuen reclamant un any després el mateix, que com a mínim es retiri la tanca i hi hagi més espai per ús ciutadà? És evident que els nostres plantejaments no, en aquest sentit, no han variat. És a dir, entenem que aquesta petició, entenem que aquesta ampliació de tot aquell espai per ús i gaudi de la ciutadania i el concepte general de que sigui un espai que estigui obert a la ciutat, que tingui interès públic, que generi un valor en aquell entorn concret, que no desatengui l'entorn, sinó que tingui l'entorn, són qüestions que es mantenen. I, per tant, la solució que hi hagi ha d'anar cap aquí. Això és molt ampli, permet un ventall molt ampli de possibilitats. És la titular la que té que fer la proposta, però, evidentment, que el nostre plantejament és aquest i que, per tant, la solució que li volem també ha de respectar tots aquests condicionants bons per la ciutat que nosaltres posem sobre la taula. Però vostès quin ús volen, en principi, donar-li a les edificacions que puguin quedar en el futur? No, nosaltres no especularem la proposta de la Diputació. Exacte, la Diputació està treballant una proposta, la Diputació en el seu moment, quan ho cregui oportú, ens la compartirà i llavors la podrem valorar. Però aquí és evident, senyor Puig, que després d'un any es van marcar unes expectatives en aquell moment d'obrir la finca o bona part de la finca a l'ús de la ciutadania i aquelles expectatives no s'han complert. Recordem que fins i tot en aquell moment va haver-hi manifestacions en aquesta línia i vostès hi estaven a favor. Bueno, perquè va haver-hi probablement manifestacions alimentades en el sentit de combatre una determinada proposta que era molt expansiva i que diguéssim que responia a uns altres temps que no són els temps actuals. Responia probablement a criteris anteriors a la pandèmia, per posar un exemple. És a dir, havien canviat moltes coses des de que van dissenyar aquella idea fins que l'anaven a implementar, i en qualsevol cas, jo entenc que totes aquelles mobilitzacions, de les quals, òbviament, nosaltres també n'érem partícips institucionalment, tenien una motivació que entenc que ha decaigut. Parlat de la Savinosa, tenim alguns temes que arrosseguem històricament en aquesta ciutat i que vostès com a govern, després de 2 anys i mig, tampoc no ho poden acabar de desencallar per diverses raons. I tenim el cas del Banc d'Espanya, després de treballar-hi molt, ara amb dificultats, tenim el tema de Tabacalera, el mateix tema de la Savinosa, la ciutat de repòs i vacances, de la qual es va presentar un projecte, però sembla que tampoc acaba d'avançar. Són projectes que afecten altres administracions, tot i que en el cas del Banc d'Espanya els afecta directament a vostès. Què passa? Per què hi ha tant de retard? Per quina raó creu vostè que no es poden desencallar aquests temes? Bueno, si em permet, no considero que estiguin encallats. Jo crec que són temes que s'estan treballant i que avancen. El que passa és que la lluita és sorda i constant, i més amb els grans projectes i projectes de territori, però cap dels que m'ha citat està aturat. Tots s'estan movent. Però no desencallats. No, n'hi ha ni un que estigui encallat. El que passa és que quan tires endavant un projecte has de respondre a reptes que se't van plantejant pel camí, i a vegades tens un determinat termini i l'has de moure per circumstàncies que poden ser pròpies o alienes. Això forma part del joc. Però cap d'aquests projectes està encallat. Tots estan avançant, des de la ciutat residencial fins a la Tabacalera, passant pel Banc d'Espanya. Si no, no hi tindríem tants recursos treballant-hi, i els hi tenim. En el cas del Banc d'Espanya els hi tenim nosaltres, en el cas de la Tabacalera els hi tenim nosaltres juntament amb altres actors. S'estan avançant aquests projectes. El que passa és que, no ens enganyem, els projectes de territori i d'equipaments volen el seu temps, i probablement si els descartéssim tots i només ens en centréssim en un, potser aniríem una mica més ràpid amb aquest, per dir alguna cosa, però és que nosaltres som ambiciosos i descartem poques coses i intentem transformar
transformant-ne moltes, i per tant la tabacalera, per exemple, és ambiciosa, és enorme, no te l'acabes, però s'està treballant, igual que els altres. Parlem, doncs, de projectes més de microurbanisme, podríem dir, més el dia a dia, per exemple, ampliacions de voreres o plataformes per a vianants en alguns carrers. El carrer Canyelles seria un dels més emblemàtics, també el carrer Brosi, però parlant del carrer Canyelles, això anirà, si no m'equivoco, les obres començaran a principis de l'any que ve? Sí, aquesta la idea? La idea de Canyelles és aquesta. De fet, no volem afectar la campanya de Nadal ni de Reis, i per tant no, malament ho faríem si comencéssim les obres a mitja campanya. Serà just després, però Canyelles, per tant, el tenim en un estat d'avançament també molt important, igual que els altres projectes que tenim molt avançats. Plaça Catalunya, Sant Pere i Sant Pau està adjudicada, per tant està és imminent l'obra de Sant Pere i Sant Pau, és una qüestió de setmanes. Després, a la part baixa tenim el carrer Orosi, que el transformarem en un espai peatonal ampli, digne, adequat, seguint les converses i les prioritzacions que vam fer amb l'entitat veïnal, amb l'associació de veïns i amb la xarxa de la Marina, a la part baixa. I aquí tenim el projecte fet, acabat, i és un projecte que el financem a través del PAM de la Diputació, i que precisament ara aquests dies l'hem enviat a la Diputació perquè en fi, formi part dels projectes que s'executen l'any vinent. I tenim altres projectes, per exemple la peatonalització del Serrallo. El Serrallo, doncs, peatonalitzarem els carrers que falten de peatonalitzar. L'experiència de la peatonalització tàctica que hem practicat és molt bona. Primer, és exemplar en molts nivells, perquè és una iniciativa que neix dels propis veïns, perquè moltes vegades quan peatonalitzes, a vegades tens una certa crisi veïnal fins que la gent no s'hi acostuma, perquè els canvis, doncs, a vegades al principi ens incomoden perquè ens obliguen a canviar determinats hàbits, però després en veiem el sentit. I al Serrallo hem tallat el trànsit d'un carrer i hem vist com afloraven un parell o tres de negocis. Això és interessant, no dedicats a la restauració, vol dir negocis diferents. Per tant, hem donat vida amb l'excusa de tallar a propòsit dels bars, per posar un exemple, no? Per tant, volem continuar amb aquestes peatonitzacions tàctiques, almenys a la banda del Serrallo, per acabar culminant un projecte que ara mateix està redactant de peatonalització del Serrallo i que està previst de fer l'any que ve i per al qual tenim el finançament. I vull, a partir o al fil del tema del carrer Canyelles, que faran les obres aquest proper any, això vol dir, ho dic perquè no se'n parla des de fa temps, que abandonen d'alguna manera la idea de l'illa Corsini? No, vol dir que l'illa Corsini comença. Comença amb el carrer Canyelles, clar, però tindrà continuïtat. Totalment. Amb la resta de carrers del voltant de la plaça. Sí. No abandonem la idea de l'illa Corsini, al contrari, el que fem és tirar-la endavant. Carrer Canyelles és la primera gran passa en la peatonalització de l'entorn de Corsini. És una peatonalització, convertirem un carrer de cotxes en un carrer de persones, que podria semblar una plaça, amb una textura molt similar a la de la pròpia plaça Corsini, i la idea que portem és de treballar tot aquest entorn, el carrer Unió i el carrer Podar, que per exemple com a eixos estratègics també forma part de la nostra preocupació i amb la qual estem treballant. La idea dels propers anys és fer una transformació molt gran, donant un protagonisme a vianant que no havia tingut en tot el segle XX. Doncs al fil d'això, i tenint en compte l'experiència del passat cap de setmana, de divendres i dissabte, de tallar trams de trànsit del carrer Unió, carrer Podaca, de la Rambla, es tornarà a repetir una experiència com aquesta, que es va fer precisament per impulsar tot el tema comercial? Sí, aquesta experiència l'anirem vivint amb, si m'ho permet, amb excuses diferents, l'anirem reproduint una mica, primer per veure com reacciona la ciutat, perquè tothom ho entengui, És a dir, aquests moviments no són irreversibles i, per tant, si els fas i consideres que no funcionen, no passa res. I han funcionat? Creu que aquest divendres i dissabte han funcionat? Perfectament. Hi ha alguns costos associats a la mobilitat d'algú que espera tenir allò obert, arriba allí i diu no ho tinc obert i s'ha de moure. Qualsevol tall d'aquest tipus, el primer dia, o els primers dos dies, o si vol, la primera setmana, genera costos en els usuaris en els quals els canvies els itineraris. Però després es canvien els itineraris, la gent agafa alternatives i tothom s'hi adapta. I el que genera és un espai de vida. És a dir, quan els vianants caminen per damunt d'una calçada, és una imatge revolucionària, o de festa major, o de festa de barri. Però és una imatge que ens agrada molt. Perquè és el que, al final, la ciutat és viva si la gent és al carrer. I el nostre objectiu és que la gent estigui al carrer, no a casa. Si l'espai públic és de qualitat, en arquitectura, però sobretot en activitat, la gent
no vol tornar a casa. S'està més estona al carrer, perquè el carrer és una experiència de gaudi, de relació social, d'interacció, d'intercanvi comercial. I això és el que busquem. Busquem que la gent no tingui tantes ganes de tornar cap a casa, que tornin més tard cap a casa, perquè ens entenguem. Que si estigui bé al carrer, fins i tot, que si estigui tan bé, que valgui la pena venir d'altres ciutats, estar al carrer de Tarragona, perquè si està bé. I generar quants més espais possible així, millor. Un de molt gran al centre de la ciutat, però d'altres adequats a cada un dels barris. A la part baixa, que la part baixa ve molt ben connectada amb el tema de la Rambla i de l'Illa Corsini, i de la part alta, imaginem quin centre potencial que tenim aquí, a la zona dels Eixamples, a Sant Pere i Sant Pau, a Sant Salvador o als barris de Ponent. És a dir, volem generar aquesta mena de centralitats. Acabo l'entrevista, senyor Puig. A part de conseller de Territori i Mobilitat, és portaveu del grup municipal d'Esquerra Republicana, del grup principal del govern. Li vull preguntar d'un tema d'actualitat, de diners, d'impostos, perquè les seves propostes de pujada d'impostos a cara a l'any vinent sembla que no es podran aprovar, perquè no tenen la majoria al plenari, i en Comú Podem, que en principi s'ha abstingut, sembla més aviat partidària de votar en contra. A veure, aquí hem d'entendre una cosa. Aquí tenim un projecte de canvi per la ciutat molt potent, entre mans. Però tenim una altra cosa, i és la necessitat que en un context de crisi l'Ajuntament sigui fort i no sigui dèbil. La necessitat d'impulsar la nostra economia en temps de crisi. Quan abans parlàvem dels carrils bici, són els materials, són la distribució, són les obres, són l'increment de circulació dins del centre i són l'enriquiment o la diversitat comercial que pot aflorar de tot això. I són l'economia al voltant de la bicicleta, en la seva disseny, venda, o construcció, venda i reparació. Estem generant, per tant, un impacte econòmic molt gran amb totes les nostres intervencions. Poden ser aquestes o poden ser d'altres, per això tenim el debat polític i això tot es pot redirigir. Però és evident que el que no podem fer és deixar a la ciutat amb un pressupost de retallades draconianes. I, per tant, l'increment que venia motivat, que és un increment que han fet tots els municipis, el fa Reus, el fa Girona, el fa Lleida, el fan els municipis de l'àrea metropolitana de Barcelona, el fa tothom, fan increments molt més bèsties que el nostre. Increments del 10% dels tributs o del 5% de tots els tributs, és a dir, fan increments molt forts, perquè els passa una cosa similar a la que ens passa a nosaltres. Context d'inflació, un preu de l'energia caríssim, el que li passa a les llars li passa als ajuntaments, les ajudes de l'Estat que decauen i que ja no tindrem, l'increment dels sous al qual ens obliguen, el decrement dels ingressos que provenen de la Canonja gràcies al nefast negoci que en van fer en el seu moment, deixant marxar la Canonja amb tots els ingressos de la indústria. És a dir, aquí hi ha tota una sèrie de circumstàncies que estan passant i estan confluint i que obliguen a, si volem fer alguna cosa, tenir una actualització d'algunes contribucions. Però aleshores, que n'hem tocat només dues. M'està dient que si això no es pot aprovar, si no s'aprova, paralitza molts projectes o paralitza moltes accions del govern? Per descomptat, això són faves comptades. Això és 2 + 2 = 4. És a dir, si no tenim una actualització dels tributs, no podrem fer més que pagar sous de funcionaris. Això ho ha d'entendre tothom. Tant és així que vam fer una comissió dilluns i vam demanar si algú tenia alguna alternativa, i ningú tenia cap alternativa. No hi havia cap alternativa. L'única alternativa és mirar de bloquejar per fer mal al govern. D'acord? Mirar de bloquejar per fer mal al govern i per justificar després si volen fer una moció de censura i un govern de dretes. Em sembla molt bé. Però, al final, fan mal aquí, a la ciutat. Si no hi ha pressupost, no hi ha el crèdit de milions d'euros per fer inversions keynesianes en aquesta ciutat en temps de crisi. Per tant, al final, li estem fent pagar un preu a la ciutat que és absolutament irresponsable. Si no hi ha pressupost, no pot, i més amb la sentència que hem tingut amb el tema de les plusvàlues, que suposaria un decrement dels nostres ingressos de 8 milions d'euros. Això és posterior, és un nou escenari encara, el del dilluns. Hem empitjorat molt l'escenari amb aquesta sentència. Per tant, si no hi ha pressupost, no es poden apujar els sous dels treballadors. Si no hi ha pressupost, no es poden fer contractes programa i hem de fer fora a 1 de gener a un munt de gent. Si no hi ha sou, no hi haurà subvencions a ningú, si no hi ha pressupost, amb un increment que ho permeti fer tot això. Si no hi ha pressupost, no podrà haver-hi ni diners per fer el POM, ni personal per fer el POM. Li generarem una paràlisi a la ciutat a nivell d'urbanisme perquè aquest POM
l'hem de fer, i això costa recursos, i això va vinculat molt estretament al pressupost. És a dir, la paràlisi és total. Ens limitarem a ser una gestora que el que fa és pagar sous de funcionaris. Això és un escenari de retallades molt dur i molt cruel per a una ciutat. Per tant, què demanem? Demanem, ostres, sentit de la responsabilitat a l'oposició, a tota l'oposició. Reclamem que els partits de l'oposició, encara que ens puguin fer crítica política, encara que ens puguin fer propostes i nosaltres estem oberts a escoltar-les i a mirar d'atendre-les, que ens poden fer totes les propostes i crítiques del món, i és el seu paper i cada un juga el seu, però que, si us plau, no li fem pagar a la ciutat aquest preu tan alt. Per posar un exemple, se'ns demana que concorrem als Next Generation. Nosaltres els batallem tots i porten molta feina. Però per anar amb un Next Generation has de tenir molts calés, perquè el Next Generation te diu, escolti'm, pagui vostè primer i després li pago jo. O tingui aquesta proporció dels calés que costa l'obra i llavors ja vindrem nosaltres. Si no tenim accés al crèdit, no podrem participar dels Next Generation. I això és molt greu, perquè ja no és només totes les inversions que faríem sense Europa que no podrem fer, o que serà molt penós fer-les tan a poc, sinó que, a més, no podrem ni participar dels fons europeus. Per tant, demanem, en aquest sentit, sobretot amb l'escenari de després d'aquesta sentència tan tràgica que ens fa de mal a tots els ajuntaments, de tots els colors polítics, si us plau, és un escenari de crisi, fem pinya i ajudem a la ciutat. Aquesta és la petició que li fem a l'oposició. Doncs amb aquest missatge de caire més polític acabem aquesta conversa amb Xavi Puig, ell és portaveu del grup municipal d'Esquerra Republicana i en qualitat d'això doncs, hem analitzat aquest tema d'actualitat del dia i de la setmana i després, abans, hem parlat de qüestions de territori i de mobilitat que són les principals competències del govern de la ciutat. Senyor Puig, moltes gràcies i fins al propera, que vagi molt bé. Moltes gràcies. Xavier Puig, el conseller de Territori i Mobilitat de l'Ajuntament de Tarragona, avui el convidat en aquest matí de dimecres al Bon Dia Tarragona.